A Sa Pobla sortiran els dimonis i el cercavila per les places i carrers del poble avui a partir de les 3 de l'hora baixa. Ja al vespre, a partir de les 9:15, la plaça Major acollirà els balls tradicionals dels dimonis de l'obreria i de les colles de caparrots acompanyats per la banda de música. A les 9:30 arriba el gran espectacle piromusical. Seguidament, la trobada del cantador i ximbombers i la desfilada de Sant Antoni amb els dimonis del Bopàs, que atacaran els actes del dia amb el seu gran espectacle de foc. Demà, dia de Sant Antoni, celebraran les tradicionals beneïdes a la placeta de l'Església i la plantada de gegants a partir de les 3:30 de l'hora baixa. Una hora més tard, la desfilada de carrosses i comparses. A les 6:30, colcada en dimonis, autoritats i banda de música. Fins 94 foguerons cremaran a Manacor durant les celebracions en el municipi. A partir de les 6:30 sortirà de la sala del carro la colcada amb els dimonis, les autoritats i la banda de música. Poc després, els cants del Goig de Sant Antoni a la parròquia de la Mare de Déu del Dolors. A les 8 s'encén el fogueró de la rectoria i tota la resta de foguerons. Després, vetllada de vot a la plaça del Ramon Llull. A l'endemà, poc abans de les 11, es donaran els premis dels foguerons i a les 11 començaran les beneïdes. A les 8:30 es celebrarà la missa solemne en honor a Sant Antoni. A Pollença comença a les 6 de l'hora baixa el concurs de foguerons, però serà a partir de les 9 del vespre quan cremaran. A mitjanit arriba l'espectacle pirotècnic a la plaça Major. Diumenge, dia de Sant Antoni, després de la processó i les beneïdes, el municipi celebra una de les tradicions més peculiars de Mallorca, la davallada del Pi de Ternelles, una processó en la que els joves traslladaran el pi de grans dimensions a la plaça del poble. A l'hora baixa, els més valents s'enfilaran per l'arbre en l'al·licient de dur-se un premi, el gall. Go you!